nome è Gabriele Carteni, rappresento la situazione sopra la Sagoma e prima di tutto volevo donare il nostro agradecimento al gruppo municipale che ha presentato questa mozione al Preda del Distritto. La situazione va nascita a 2010 e sta formata da vittime di campi di lancio di diversa gravità a causa del progettile di Sagoma disparato per il nostro sulla squadra in sul territorio municipale di Barcellona e altra gente che si è utilizzata. Va a essere un'iniziativa per tale da donare visibilità a tutte le vittime che pensa al momento che davano nel silenzio e la indifferenza. Fa un mese va pubblicato in forma che recolla la fine da queste tre sanche d'attività, comprendendo la aggressione svizzera e fuori da Catalogna, a studi scientifici e tecnici, posizionamento della associazione internazionale e l'uso che si fa all'estranciato. Va già fare un risumo rapido per tale che tenga un'idea della pericolosità di questa arma. Desde il 1990, durante 23 anni, 26 persone hanno quedato segate a null per l'impatto da questo progettile sulla Stato spagnolo. Deu non è a Catalunya. E da questo, 7 negli ultimi 4 anni. In totale, desde la fine della dittatura, 9 persone hanno perduto la vita all'Stato spagnolo e molte altre hanno patito lesioni a organi interni, fratture da costelle e vertebre. Lesions coronàries greus i irreversibles, traumatismes cranioencefàlics. Al vostre districte, a part de l'Ester, un altre veí va quedar sense nulla l'any 1990, al Quan de Dios, durant les protestes que es van registrar al barri de Besòs. Al 2011 vam demanar la constitució d'una comissió parlamentària per tal de denunciar aquest problema, però no va ser aprovada. Des d'aleshores, les bales de goma van ser usades 3 vegades i cada vegada han provocat ferides permanents a persones. 3 ulls més perduts. 2 a la vaga del 29 de març del 2012 i la vostra veïna Esther Quintana a la vaga del 14 de novembre del mateix any. Una altra ha quedat pràcticament cega d'un ull i 2 han perdut la mensa. Això demostra que la probabilitat que hi hagi ferits quan es fan servir bales de goma és molt alta, pràcticament des del 100%. No hem d'oblidar que l'abril de l'any passat el jove Nico Capagas va morir per un impacte d'una bala de goma disparada per l'Ertzaintza a Bilbao. La possibilitat de tenir un mort a Catalunya en la situació de conflictivitat social actual és tan sol una qüestió de temps. I la responsabilitat és política, ja que no s'escolta ni a la ciutadania ni a les institucions locals com el síndic de Greuges, ni a les institucions internacionals. L'any 2000, la Comissió General de l'Investigació del Parlament Europeu va fer un estudi sobre les eines policials pel control de l'ordre públic en esdeveniments massius, com a manifestacions o celebracions esportives. En el cas de les bales de goma, des d'aquest estudi, es va suggerir que el límit màxim de velocitat hauria de ser de 190 km per hora, ja que per damunt d'aquest valor, aquestes armes són letals. El mateix director de la policia, Manuel Prat, va afirmar fa unes setmanes que els projectils viatgen a 460 km per hora. Davant el síndic de Greuges, que el 2011 va demanar una moratòria contra l'ús de les pilotes de goma, demanant-ne la suspensió, els Mossos van declarar una velocitat encara superior. Això és una evidència tècnica, que es demostra que les bales de goma poden ser armes letals. L'any passat el Comitè Europeu per la Prevenció de la Tortura del Consell d'Europa va afirmar que no hi ha diferència entre bales de goma i armes de foc i va recomanar al govern català de seguir el mateix protocol que amb les armes de foc, que, per suposat i per sort, en l'estat democràtic no són eines per dissoldre una manifestació. A l'estranger cal destacar l'ús d'aquestes armes en greus conflictes socials o guerres, com per part d'Israel en el conflicte àrab-palestí, Estats Units a l'Afganistan, la OTAN al Kosovo i Sud-àfrica contra la revolta dels miners. A Europa es fan servir projectils semblants només a França. A Regne Unit van prohibir les bales de goma l'any 2001, després de 30 anys d'ús a l'Irlanda del Nord, de 17 morts i centenars de mutilacions. Ens diuen que hi ha policia suficient a Catalunya, però no és veritat. Una estadística del mateix Departament d'Interior diu que el 2011 hi havia 4,53 Mossos per cada 1.000 habitants, per un total de gairebé 17.000 Mossos,
un límit que fa dos mesos va ser ampliat per l'actual govern fins a 19 milions d'unitats. Ara bé, segons l'estadística Eurostat, 4,53 unitats policials per cada 1.000 abitants és el més alt d'Europa, tenint en compte que Alemanya en té 3, França 3,9 i Anglaterra 2,6. Tornem a Catalunya. A dia d'avui són 29 els Mossos de la Brigada Mòbil imputats per un delicte de lesions arran del 3 amb escopetes de bales de goma. Una altra evidència d'un problema concret. Ja sabeu que molta gent ha renunciat a exercir el dret a manifestar-se per por de rebre un impacte d'una bala de goma. I les que segueixen anant al carrer ho fan conscientment d'anar amb el risc de patir una lesió permanent o pitjor de no tornar a casa. Les bales de goma han de ser prohibides per violació del dret fonamental i constitucional a manifestar-se i per la violació dels drets humans bàsics com el dret a la salut i la vida. El protocol policial preveu que siguin usades com a eina de dispersió, és a dir, que es disparin contra persones que simplement es trobin en el lloc d'una manifestació, encara que no formin part de cap altre lloc. Això vol dir que qualsevol persona que pacíficament estigui exercint un dret fonamental pot ser colpejada. Sense entrar en el tema de si una persona que està cremant un contenidor es mereix quedar-se cega o d'obrir. A més, està tècnicament comprovat i declarat també per la mateixa policia que després de rebotar, aquests projectils infernals segueixen una trajectòria totalment descontrolada. Ni l'escopeter autor del tret sap on va parar. El districte de Sant Martí avui té la possibilitat de donar un exemple de responsabilitat. Vosaltres avui teniu l'oportunitat de recolzar una demanda de sentit comú que està compartida per milers i milers de ciutadanes i ciutadans de Barcelona. I a més aprovar una moció que ja va ser aprovada a 22 municipis catalans en tan sol un any. Entre aquests, Vilanova de la Geltrú, Arenys de Mar, Molins de Rei, Santa Coloma de Gramenet, Vilafranca del Penedès, Montmeló i la Garriga. Us demanem escoltar la veu de qui us ha votat i a qui representeu en aquest districte, perquè l'Ester sigui l'última víctima. Us demanem que no assumiu la responsabilitat de vides trencades per aquesta brutalitat en el vostre districte. Digueu prou a les bales de goma, prou a la violència policial, justícia per l'Ester i les altres víctimes. Gràcies per escoltar.